Bones! En aquest vídeo us vull ensenyar 8 diferents planxes que a mi m'agraden. Primer us ensenyaré com es fan i després les farem junts totes seguides, ok? Seran 30 segons per cada planxa i 10 segons de descans entre elles i es pot repetir 2 vegades. El temps de durada de la planxa sempre dependrà de la vostra condició física i en aquest cas també de la pràctica. Un consell pels principiants. Podeu recolzar els genolls a terra durant els 30 segons o bé fer-les amb les cames estirades però baixant la durada de l'exercici a 15 segons. Pels experts, al revés, cada vegada anirem augmentant el temps. Això sí, el més important per fer les planxes és la posició del cos per evitar fer-nos mal. Hi ha 4 normes fàcils. 1. Apretar l'abdomen durant tot l'exercici. 2. Els braços han de quedar just per sota de les espatlles. 3. El cul ni massa aixecat ni massa caigut. El cos ha de quedar recte. I el més difícil, el quart, és obrir les escàpules o l'omòplat de les esquenes perquè l'espatlla no es corbi. Dit tot això, comencem. Ara sí, estàs preparat? Recorda que si no estàs subscrit al canal, només has de fer un clic. Ara sí, anem-hi!
Esperem que us hagi agradat. Fins al proper vídeo.